Bueno, molt bona tarda. Estem ja en la recta final. La veritat és que després de sentir totes aquestes experiències apassionants, tots aquests inputs, no sé si puc aportar massa cosa més perquè realment també estic una mica desbordada de les emocions. Aquestes últimes noies que han passat per aquí, encara que són jovenetes, realment estan aportant una visió del que realment hauria de ser els nostres inicis per acabar sent unes grans professionals. Aquesta segona edició del Talent STEM en acció, com dèiem, construint un futur sostenible i inclusiu, ens ha permès reafirmar aquest futur de les professions STEM i especialment el de la construcció. Que el futur de les professions STEM i especialment de la construcció passa sens dubtes per integrar aquest talent femení, inspirant a les joves a cursar aquestes carreres com l'arquitectura tècnica i les enginyeries, i en la mesura del possible al nostre territori per potenciar aquest talent que però també l'hem de retenir. També passa per promoure la cultura aquesta de sostenibilitat que comentàvem, la inclusió en aquests ecosistemes empresarials i genuïnament masculinitzats per desplegar aquestes eines tecnològiques com la industrialització, la intel·ligència artificial, que contribueixen a millorar els processos, l'anàlisi i la millora de la qualitat dels serveis per optimitzar aquestes feines. Al llarg del matí hem escoltat veus expertes, professionals, dones referents que estan liderant en projectes i que estan deixant la seva petjada, que altres joves evidentment seguiran. Tenim emprenedores, empresàries, que han aportat una mirada valenta sobre la transformació de la indústria, de l'impacte tècnic, de la bellesa, la seguretat, la digitalització, el paper essencial d'aquest talent femení en totes les etapes d'aquest procés constructiu. Ha quedat clar que els sectors STEM necessiten aquesta mirada de les dones. És un talent femení, però que cal atreure també a les joves a aquestes carreres per mostrar que és possible treballar, liderar, ser mare i tenir una marca personal com a professional sense complexes, en aquest ecosistema complex i alhora que és apassionat, com el de la construcció o professionals on les companyes, amigues, mentores, referents, estem lluitant cada dia per fer-ho possible. M'agradaria tancar i sentir una mica aquesta síntesi amb una metàfora. La construcció és un horitzó que es desplega lentament, avança com un pont que es teixeix mentre el travessem. Cada pas té un impacte, un ressò en el territori i reclama noves mans, noves eines i noves mirades. I és aquesta obra viva, com l'obra de Gaudí, a la qual ja hem fet referència, sempre en moviment, en creixement, sempre amb un punt cautivador, on descobrim que els reptes no són obstacles, sinó esglaons que ens permeten apropar-nos una mica més fins l'horitzó. Els reptes hi són per lluitar-los i superar-los. Estem acostumades. Ara permeteu-me donar pas a les persones que ens acompanyen en aquesta cloenda. Donem pas, doncs, al senyor Francesc Xavier Llorenç, igual president del Col·legi Oficial de l'Arquitectura Tècnica de Tarragona. Primer de tot, agrair la vostra assistència. Crec que al final, des del Col·legi d'Arquitectura Tècnica de Tarragona, el que volem és donar presència. La veritat és que fa 2 anys el meu equip, que era la junta directiva del col·legi, encabeçada per la Teresa, la Judit i l'Helena, em van comentar que volien donar-li un impuls amb el talent femení a nivell col·legial i el qual en seguida vaig fer-me partícip d'aquest fet i crec que va ser un moment on crec que vam fer una aposta ferma i l'any passat, que es va fer a Tarragona, ja va ser un èxit, però que aquest any crec que ho hem bordat, crec que més de 200 persones aquí avui a la Fira de Reus és important. La reunió del talent femení que avui s'ha reunit, les ponències que hem tingut, crec que al final són esdeveniments com aquests que fan la visibilitat, que donen una visibilitat a tot el tema de les carreres STEM i l'únic que us puc dir és que des del col·legi intentem ficar aquestes petites píldores d'ajuda
i agrair a tots els assistents, agrair a totes les institucions, a l'Ajuntament de Reus, a la Diputació. Realment, quan fem un event d'aquests, veiem que hi ha un recolzament social important i, per tant, creiem que és una feina que s'ha de fer. I, simplement, moltíssimes gràcies i espero que en les properes esdeveniments que puguem fer seguim ampliant i seguim guanyant i seguim d'alguna manera puguem potenciar sobretot el talent femení al territori i al reste del país. Gràcies. A continuació, donem pas al senyor Josep Bages, regidor de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Reus i conseller delegat de Redesa. Molt bon dia, benvolgudes i benvolguts, estimats professionals, representants institucionals, membres del COAT i totes les persones que avui heu donat vida a aquesta segona edició del Congrés Women Evolution Tarragona. Com a conseller delegat de Redesa i anfitrió a Fira Reus, és un honor adreçar-vos aquestes paraules de cloenda en una jornada que ha confirmat, com hem pogut veure, amb una força extraordinària, que el talent del nostre territori és capaç d'activar canvis reals i de construir horitzons compartits. Sota el lema Talent estem en acció, construint un futur sostenible i també inclusiu, avui hem situat al centre del debat allò que és essencial. El paper de les disciplines STEM en la transformació del país, la necessitat d'impulsar vocacions, d'alt valor afegit per afavorir el talent femení i el compromís de reduir la bretxa de gènere que encara condiciona l'accés i el desenvolupament professional en aquests àmbits. Aquest congrés, impulsat pel Col·legi Oficial de l'Arquitectura Tècnica de Tarragona i amb la col·laboració de Women Evolution, ha reunit professionals, institucions, empreses, referents i el món acadèmic en un espai de reflexió que ha anat molt més enllà de l'intercanvi de coneixement. Ha estat un espai, certament, de consciència, d'inspiració i també d'orientació estratègica. Aquest és l'objectiu que ens plantejàvem tots plegats quan vam programar aquesta jornada i queda clar que l'hem aconseguit amb un programa que ha dibuixat un mapa clar que significa avançar cap a un futur STEM que sigui alhora competitiu, sostenible i també inclusiu. I en aquest any tan especial per la nostra ciutat, el vincle amb l'any Gaudí ha portat una dimensió simbòlica poderosa. La idea que la creativitat, la tècnica i la capacitat de somiar són motors imprescindibles per transformar la realitat. Gaudí ens recorda a tota hora que la innovació no és només una metodologia, és una actitud davant el món. Des de Redesa i des de l'Ajuntament de Reus compartim plenament aquesta mirada. Reus és una ciutat que creix perquè connecta talent, perquè aposta per la innovació i perquè entén que el futur es construeix precisament amb aliances sòlides. I avui, amb la participació de tots vosaltres, hem reforçat aquesta convicció. Vull expressar també un agraïment profund a les persones que heu impulsat i organitzat aquesta jornada, a les ponents que heu compartit coneixement de manera tan generosa i a tots els assistents que heu contribuït a fer-la rellevant, útil i també inspiradora. I molt especialment gràcies a l'Helena Pellicer, de RECOP, i membre del col·legi, amb qui va començar tot a l'hora de programar aquest congrés. I per això també vull reivindicar una figura que per nosaltres, per la gent de Redesa, per la gent de l'Ajuntament de Reus, a l'hora de fer empresa, d'impulsar realitats com aquesta, on sou ara, és certament un referent. Em refereixo a la Roser Galzeran, el cel sigui, fundadora de RECOP, la primera emprenedora, la primera que l'any 96, en plena creació d'aquesta empresa municipal de promoció econòmica, va obrir la seva empresa RECOP al nostre viver. La Roser, a més, tancant el cercle, formada prèviament a l'Escola de Formació Professional del Mas Carandell, que gestiona, que impulsa el mateix Ajuntament, representa la figura d'una pionera, d'una referent que va obrir camí fa més de 30 anys per ajudar a visualitzar el talent femení en l'àmbit de la construcció. Tanquem aquesta edició del Congrés, però no tanquem, i és molt important subratllar-ho, el seu impuls. Al contrari, el multipliquem. Ens comprometem des de l'Ajuntament de Reus i amb el lideratge de la nostra alcaldessa, la doctora Sandra Guaita,
a seguir treballant plegats perquè el talent STEM de la nostra ciutat i del nostre territori d'influència continuï creixent, perquè les oportunitats siguin més àmplies i perquè el futur que construïm sigui, de veritat, sostenible, inclusiu i compartit. Moltes gràcies. Bé, doncs, havia de donar, i vull fer una menció, a la senyora Lídia Guillén, però no ha estat possible la seva presència perquè ha tingut un altre aconteixement que ha tingut que atendre. No obstant, li agraïm la bona voluntat de voler assistir. I res, per últim, acomiadar-vos a tots, dir-vos que des del COAT, des de la Junta Directiva, tot l'equip professional que hi ha darrere, Women Evolution, amb el seu equip, ens sentim profundament orgulloses d'haver contribuït a generar aquest espai de reflexió i d'impuls i esperem trobar-nos en unes properes edicions. Per tant, us desitjo a tothom molt bones vacances i que seguim inspirant aquest canvi que el nostre sector ho necessita. Gràcies. Tanta gent, tants anys, tantes generacions i un llegat que continua captivant el món. Més d'un segle després, l'obra de Gaudí continua despertant admiració. Una obra que forma part del nostre patrimoni, de la nostra identitat i la nostra cultura. Aquest any Gaudí celebrem molt més que una figura històrica. Celebrem una empremta que perdura en el temps i el privilegi de continuar cuidant les seves obres. Amb respecte, amb rigor i amb la responsabilitat que mereix el seu llegat centenari. Perquè preservar és molt més que conservar. És assegurar que cada detall continuï explicant la seva història. Avui, demà i per les generacions que vindran. Amb una ubicació estratègica, a una hora al sud de Barcelona i connectada amb la resta de l'Estat i d'Europa a través d'excel·lents infraestructures, la ciutat de Reus està situada entre les muntanyes de l'interior i les platges de la Mediterrània, molt a prop dels municipis turístics de la Costa Daurada i del Parc Temàtic de PortAventura. Reus és la ciutat natal de l'arquitecte Antoni Gaudí i compta amb un llegat modernista excepcional. La tradició industrial, especialment vinculada al sector agroalimentari, i l'esperit emprenedor són dos dels pilars de la seva transformació. Des de la zona sud de la ciutat, el Parc Tecnològic i d'Innovació del Tecnoparc lidera aquesta transformació. Està especialitzat en tecnologia, nutrició i salut. Compta amb més de 150 empreses i acull centres de recerca i infraestructures científiques singulars. Reus és ciutat universitària, fet que la converteix en seu de graus i càtedres sobre innovació, alimentació i emprenedoria. Com a segona ciutat en ocupació tecnològica de Catalunya, té un teixit empresarial que abasta des de grans multinacionals fins a startups i spin-offs innovadores amb solucions per al sector sanitari o empresarial. La ciutat aposta per una evolució constant, que potenciï la col·laboració i impulsi projectes saludables i sostenibles que ofereixin més i millors oportunitats. Benvinguts i benvingudes a Reus. Todos buscan el secreto, la fórmula, el atajo, pero no hay atajo, tan solo trabajo y una forma de mirar. The dream of getting rich online just crashed. Wall Street lost $5 trillion. Pedro Escudero, buenas tardes. ¿Dónde se encontraba usted cuando... The housing market collapsed, Wall Street got bailed out, and Main Street got the bill. 20 años en el corazón de las finanzas. Cada crisis fue una lección, cada pánico una oportunidad de entender, para entrenar una forma de mirar, para ver patrones donde otros ven ruido, oportunidades donde otros ven crisis.
Conoce la nueva APP de Musat, un nuevo canal de comunicación con nuestros mutualistas. Podrás hacer todas tus gestiones de manera rápida y sencilla, como firmar digitalmente la renovación de tu seguro, consultar todo lo referente a tus productos, solicitar un duplicado de tu póliza, ver todos tus recibos, hacer seguimiento de tus siniestros o incluso enviarnos sugerencias, porque la nueva APP de Musat incorpora funcionalidades exclusivas para que tramites y gestiones las cuestiones que más te preocupan lo antes posible. Dispones de un servicio de perito de acción rápida en caso de accidente. Una vez que lo activas, realizamos la intervención pericial especializada y con carácter urgente ante cualquier siniestro. Y un servicio Te Llamamos, a través del cual, cuando lo necesites, puedes solicitar que Musat contacte contigo. Una app pensada para ti que te acompaña en todo momento. Descárgatela y lleva Musat siempre contigo. Hi ha llocs que, encara que pensis que són diferents, guarden semblances que no pots veure a primera vista. Estructures que de lluny semblen inertes, fins que t'hi acostes i descobreixes que aquestes infraestructures tenen molt en comú. Les persones, els professionals de l'ECNOR. Una força invisible que manté en funcionament allò que té més valor. Les instal·lacions que tenen cura de tu, els espais on treballes, els serveis que mai no poden fallar, els moments que comparteixes amb les persones que t'importen. Els professionals de l'ECNOR fan realitat allò que donem per fet, allò que pensem que funciona, gairebé per inèrcia. Perquè, per tal que alguna cosa passi, cal que cada peça estigui al seu lloc. El coneixement especialitzat en la gestió integral de serveis essencials i projectes sostenibles, la innovació tecnològica que permet controlar cada tasca amb eficàcia i exactitud, amb total seguretat per a treballadors i clients. L'esforç de grans equips capaços d'abordar allò previst i d'anticipar-se a allò inesperat. L'experiència d'una companyia amb dècades d'aprenentatge i excel·lència en més de 50 països. La responsabilitat amb la transició energètica i la descarbonització del planeta. Per un futur millor per a tota la societat. Tenim la missió de mantenir el món girant de manera sostenible. I amb un compromís total amb els nostres clients. Estem orgullosos de pertànyer a alguna cosa més gran, de formar part d'un equip altament qualificat. Som professionals que treballem perquè llocs que semblen diferents tinguin alguna cosa en comú. Que funcionin sempre, passi el que passi. Som a l'ECNOR, generadors de canvi i benestar.
Desde 1995, NACEX se ha consolidado como la compañía líder en mensajería express y forma parte de Logista, uno de los mayores operadores logísticos de Europa. Más de 4.000 profesionales en continuo desarrollo garantizan que cada envío llegue puntual y en perfectas condiciones. Son el corazón de nuestra logística, la razón por la que decimos con orgullo, cumplimos siempre. Cada sector enfrenta sus propios desafíos. Entregas con una expectativa que no pueden fallar. Miles de clientes confían en NACEX cada día. Nos eligen porque no solo cumplimos sus expectativas, las superamos con responsabilidad, precisión y respeto al medio ambiente. NACEX es tecnología. NACEX es compromiso. NACEX es calidad.